de la falla Mestre Valls Mariner Albesa. El presidente es Concepción Machancoses, la fallera mayor infantil Claudia Bonilla y el presidente infantil Nacho Toledo. I hem vist la presidenta, que era presidenta perquè portava la banda de color roig. I totes les falles del sector de Camins al Grau també fan una festa en honor de la Mare de Déu del Desemparat, que n'hi ha una parròquia a l'Avinguda del Port i és el primer o segon cap de setmana de juny que fan una processó, porta una imatge molt bonica, la Mare de Déu, que va per tots els carrers que estem nomenant ara. Em ve ara al cap, quan passa la Mare de Déu, també, per exemple, per les Illes Canàries, Trafalgar, allà estan tots els fallers de Camins al Grau, com també estan entrant pel carrer Micalet els fallers de Camí d'Alba, Castell de Cullera, la fallera major Diana Zarzo, el president Juan Vicente Monfort, la fallera major infantil Rocío Garrido i el president infantil Carlos Navalón. que estan ja avisant les seues flors als vestidors, perquè dins dels vestidors n'hi ha uns que arrepleguen les flors i altres que col·loquen les flors formant el mantell de la Mare de Déu. Que bonica esta llum, la llum de València, és tan variat la llum. És que tenim l'oportunitat d'estar des del primer moment d'esta vesprada, que hem començat este programa a les 3:30 de la vesprada, Canal 9, després de l'informatiu, així, on està la notícia, la Mare de Déu des de Sant Parat. I encara tenim moltes hores per davant, Ai, que així no parem. Que l'ofrena finalitzarà quan entre Carmen Valero, després de deixar les flors, de cantar l'himne de la Mare I de Déu. podem veure com Carmen entregarà el ram dins de la basílica, o sigui Claro que nosaltres que sí. som privilegiats. Sí, i després interpretarà l'himne de la Comunitat Valenciana i l'himne d'Espanya, perquè els valencians i els fallers ens sentim molt orgullosos de ser Hombre, por supuesto. valencians y de ser españoles. Además es un momento súper emotivo cuando ya has entregado el ramo en la basílica y sales y la Virgen ya está vestida y bueno, y cantas el himno allí fuera, el himno de la Comunidad Valenciana, el himno de España con toda tu corte de honor, con la delegación de Alicante, de Castellón y con todos los invitados que vienen y sobre todo con tu comisión delante de ti. Ai, ahí va començar a plorar. Ahí va, mira, Tenim l'arquebisbe de València, Carles Osoro, que està en companyia de Pere Llorca, el cap dels vestidors, per tal de supervisar com va el dibuix d'este mantell, com va la faena, si tot va a bon ritme i com s'està començant ja a veure el dibuix. el dibuix d'este mantell de la Mare de Déu, la Mare de Déu d'en Flor, i don Carles Osoro està des de l'inici de l'ofrena, pràcticament. Hem vist fa uns minuts com Laura Caballero venia així a la plaça de la Mare de Déu per tal de seguir l'ofrena, uns minutets, i ara està en companyia de Paco. Quina sort que tens! Quina sort que tinc, i quina enveja que tinc ara mateix de qualsevol component de mitjà de comunicació tindre tan a prop a la fallera major de València, Laura Caballero, què tal? Hola, bona vesprada. Com estàs?